Molt bé, bona tarda a tothom. Benvinguts en aquesta darrera conferència dins del cicle de conferències sobre els 6 enigmes que trobem a l'exposició L'Enigma Ibert. Avui ens acompanya el doctor Joan Ferrer i Jané sobre un dels 6 enigmes. Potser, si ho posem en una balança, potser aquest seria l'enigma el més complex. Si féssim una enquesta entre els 6 enigmes, segurament és el que desperta més passions, l'escriptura ibèrica, sens dubte, la llengua i l'escriptura ibèrica. És una de les qüestions més complexes en les quals ens enfrontem els iberistes, la gent que treballem i que estudiem la cultura ibèrica. I avui és un luxe poder comptar amb la presència del doctor Ferrer, que ens farà una síntesi de l'estat de la qüestió del que coneixem a dia d'avui sobre la llengua i l'escriptura ibèrica en el marc d'aquesta exposició, en la qual s'ha fet un esforç important per posar a l'abast del públic en general el coneixement d'aquest veritable enigma amb la mostra de diferents tipus de inscripcions sobre diferents suports, dels quals ens parlarà sens dubte el professor Ferrés. Tenim, per exemple, un sílit amb una inscripció que segurament és una de les més antigues, si no la més antiga, amb inscripció ibèrica trobada a la ciutat ibèrica de Ullastret. Tenim també una estela sobre pedra de Santa Perpètua de la Moguda, sobre la qual es projecta un videomapping, també, que hem pogut fer gràcies a l'assessorament també del Joan Ferrer. En definitiva, li hem donat un protagonisme molt important en aquesta exposició en la llengua i l'escriptura, perquè és una de les qüestions capdals que ens permeten conèixer i aprofundir en l'estudi d'aquesta cultura. Jo no em volia enrotllar gaire, simplement voldria presentar una mica el currículum de la persona que ens farà avui la conferència, del Joan Ferrer, que a més que té una trajectòria una mica típica, i no ho dic en un sentit pejoratiu, al contrari, en un sentit molt positiu. El doctor Joan Ferrer és enginyer informàtic, ell és llicenciat, a més, en Administració i Direcció d'Empreses, i posteriorment va fer el graduat en Arqueologia, i de fet ell es dedica professionalment, ell treballa com a cap de projectes tecnològics i de tecnologies de la informació a l'Autoritat Portuària de Barcelona. Per tant, el seu camp de treball habitual no té absolutament res a veure amb el que avui ens en parlarà. Però, per altra banda, ha desenvolupat tota una carrera professional de recerca vinculada a la investigació a la llengua i l'escriptura ibèrica paleohispànica, sobre la qual ha publicat més d'un centenar d'articles, tant de recerca pura i dura com també de divulgació, amb nosaltres, per exemple, amb el Museu d'Arqueologia de Catalunya i específicament amb la seu d'Ullastret, de la qual en soc responsable. Ha col·laborat tant fent estudis també de recerca com en temes de divulgació. Segurament a la seva conferència apareixerà també algun d'aquests estudis en els quals hem col·laborat, sens dubte. L'any 2018 va llegir la seva tesi doctoral per compendi d'articles, que és una modalitat que no és habitual, però en el seu cas s'esqueia perfectament, perquè és una persona que ha realitzat tota una sèrie de publicacions que, sens dubte, i tal com va assenyalar el seu tribunal, jo vaig tenir l'ocasió d'estar present a la lectura de la seva tesi, són, sens dubte, els articles que ell va presentar per a l'obtenció del seu doctorat, són articles que són aportacions capdals per al coneixement de la llengua i l'escriptura ibèrica, per tant, estava plenament justificat, no?, aquesta modalitat de doctorat. A més, és membre del grup de recerca Litera, el grup d'investigació de recerca Litera de la Universitat Autònoma, que és especialitzat, un grup de recerca especialitzat en l'estudi de textos epigràfics romans i, en el seu cas, paleohispànics. També participa activament en el projecte Hesperia, que és una mena de banc de dades sobre les llengües paleohispàniques, que, si no m'erro, va iniciar el traspassat professor Javier de Oz l'any 97. Un projecte molt ambiciós i que, sens dubte, està aportant
un grau de coneixement molt important per avançar en tot el que és les llengües paleohispàniques a la península Ibèrica. El seu principal interès a la recerca ha estat l'estudi de l'escriptura ibèrica, especialment el fenomen del dualisme, un tema complex. Sens dubte, us haig d'avançar que hi ha qüestions molt complexes, de difícil comprensió. Jo he llegit molts articles del Joan Ferrer i tot i que és molt didàctic i molt pedagògic, hi haurà algunes qüestions difícils d'entendre. Després hi haurà un torn, lògicament, de preguntes. També, per aquells que estigueu interessats, hi ha una àmplia bibliografia també a l'abast de tothom, per tant, tant online com editada, per obtenir més informació sobre aquesta qüestió. I també s'ha de dir que ha participat, és un projecte també molt ambiciós, en tota la recerca sobre les inscripcions ibèriques rupestres de la Cerdanya, sens dubte també ens en parlarà en la seva conferència, localitzant una dotzena de noves roques inscrites i millorant també les inscripcions d'algunes que ja es coneixien. No? Hi ha tot un corpus d'inscripcions rupestres a la zona de la Cerdanya que han estat objecte d'estudi des de fa molts anys i als quals el conferenciant d'avui ha contribuït de manera important també en el seu estudi. Jo crec que, bueno, per no allargar-ho més, hem fet una mica quatre pinzellades del seu currículum i jo crec que, sense més dilació, doncs, passo la paraula al doctor Joan Ferrer Jané, que ens farà aquesta conferència i després, com hem dit, tots aquells que vulgueu expressar dubtes o preguntes, doncs tindrem una estona, uns 20 minuts al final per poder aclarir algunes qüestions o per poder ampliar algun tema que hagi pogut aparèixer al llarg de la conferència. Tot res més, Joan Ferrer, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i tot teu. Moltes gràcies, Gavi, per la presentació i per haver-me convidat doncs, a tu i als altres comissaris de l'exposició doncs, de confiar en mi doncs, per participar en l'exposició i per donar en aquesta conferència. Passo a compartir la pantalla, imagino que es veurà. Va, doncs comencem. Val, doncs, a la presentació d'avui doncs, us parlaré sobre teories sobre la llengua i l'escriptura ibèrica. En principi ho he estructurat en quatre blocs. El primer, doncs, de forma genèrica, parlar de llengües i d'escriptures paleohispàniques. Després parlaré doncs, més en detall de cadascuna de les modalitats d'escriptures ibèriques, el seu desxiframent, classificació i origen. Després parlarem una miqueta dels noms de les divinitats ibèriques, aquests que apareixen a les inscripcions o creiem que apareixen a les inscripcions rupestres de la Cerdanya. I finalment, la part final doncs, estarà dedicada als numerals i a la possible relació amb el basc. Val, doncs, aquest és el mapa que en principi doncs, situa les diferents llengües paleohispàniques dins de la península ibèrica. En principi doncs, tenim dos grans grups, el grup de les llengües indoeuropees i el grup de les no indoeuropees. Dins de les no indoeuropees doncs, tenim l'ibèric, que és el nostre objectiu, el basco-aquità segurament, el tordetà i probablement la llengua del sud-oest, tot i que hi ha alguna hipòtesi de situar-lo dins de l'òrbita indoeuropea. Pel que fa a les indoeuropees, doncs, tenim el celtibèric, l'usità, i dins d'aquesta zona que tenim doncs, sense dades, doncs, probablement també s'hi amaguen altres llengües de les quals doncs, més o menys es poden intuir a partir de la teonímia i l'antroponímia que s'ha conservat en inscripcions llatines. Pel que fa a l'ibèric, doncs, veiem que es distribueix per tota la costa, des de Narbona fins a Jaén, passant pel País Valencià, Catalunya, que penetra per l'Ebre fins a Saragossa. Al nord, el límit amb el Gal, als Pirineus amb el basco-aquità, a l'Ebre amb el celtibèric i al sud amb el tordetà o tartèssia. En principi, cal dir doncs, que en aquests moments considerem que l'ibèric era la llengua vernacle en tot el territori ibèric. Hi havia hagut una proposta de teoria en la que la llengua ibèrica només seria vernacle d'una zona, de la Contestània, i que seria extès per accions comercials al reste de territoris. En aquests moments veiem que aquesta hipòtesi no quadra amb les dades que tenim. Veiem que la toponímia d'origen ibèric és similar en tots els territoris, que en tots els territoris tenim ple d'antroponímia ibèrica,
que no detectem cap altra llengua que no sigui la ibèrica i l'ús de les inscripcions ibèriques, la llengua ibèrica s'utilitza també en inscripcions d'ús personal o d'ús religiós, funerari, que no encaixarien bé amb un ús vehicular. També tenim alguns problemes a vegades per encaixar les dades lingüístiques i les dades arqueològiques. En principi, a l'exposició s'ha posat èmfasi en el fet de que els pobles ibèrics doncs, tenien cultures arqueològiques diferents i es posa doncs, una mica d'èmfasi en les diferències. Jo avui us parlaré d'allò que tenen en comú, que és la llengua. Tot i així, a vegades hi ha petites discrepàncies. No? Algun cop doncs, s'ha inclòs els turdetans o els turduls com a ibers, però des del punt de vista, podria ser que pel fet de la cultura material ho poguessin encaixar, però des del punt de vista lingüístic doncs, no els considerem ibers. Més o menys a la zona de Jaén i entre Jaén i Còrdoba doncs, trobem una frontera lingüística en la que canvien la toponímia, l'antroponímia que trobem en inscripcions llatines és completament diferent. Doncs, en principi, en aquesta part de la zona baixa del Guadalquivir i mitjana, doncs, suposem doncs, que hi ha la llengua toledana, que, a més, comencem ja a documentar algunes inscripcions. El cas invers seria el cas dels ceretans, que a vegades doncs, se'ls ha exclòs del món ibèric per tenir una cultura material doncs, poc desenvolupada o poc ibèrica. Però, per sort, les inscripcions de les que parlava el Gabriel doncs, ens han permès certificar que sí, que la llengua que es parlava a la Cerdanya doncs, era l'ibèric. També a vegades podem tenir problemes cronològics. Està clar que des del punt de vista històric el període ibèric comença oficialment a mitjans del segle VI, però també es reconeix que no deixa de ser una continuïtat, una evolució dels pobles que habitaven la major part de la zona ja de pop d'Ibèrica en èpoques anteriors. Segurament, quan no sé, parlem de Sant Jaume Mas d'Enserra, al segle VII, quina llengua es parlava allà? Doncs potser l'ibèric. O els Vilars d'Arbeca, al segle VIII abans de Crist? Doncs potser també. Fins i tot a Genó, al segle IX? Doncs per què no? I el mateix en èpoques posteriors, quan els romans doncs, van conquerir la zona ibèrica, doncs, els ibers van seguir parlant ibèric. I segurament quan l'ibèric es va deixar de posar per escrit, doncs, probablement es va seguir parlant. És a dir, que els límits temporals del que és la cronològica històrica del període ibèric doncs, no encaixen perfectament amb el que seria la llengua. Segurament es va parlar abans. I segurament alguns segles després, en zones diguem, menys romanitzades o més aïllades, doncs probablement també. De fet, pel que fa a l'època més antiga, la genètica ens pot oferir una visió complementària a la de l'arqueologia i aportar alguna dada que ens permeti doncs, confirmar aquests fets. Aquest és un quadre que ja va mostrar el Carles Alueza a la seva presentació, que procedeix del treball d'Olalde et al. Del 2019, en el que també està el Carles Alueza, el David Reich i el nostre anfitrió, el Gabriel de Prado, ja que algunes de les mostres doncs, corresponen als caps tallats d'Ullastret. I aquí doncs, aquest quadre doncs, delimita el percentatge de llinatge de les estepes que va apareixent a les mostres de la península ibèrica. Llavors, en el neolític doncs, no n'hi ha, en el calcolític comencen a aparèixer, en el bronze antic i mitjà doncs, es produeix aquesta mescla desproporcionada en la que els llinatges masculins del neolític desapareixen. Mala peça al taler per aquests llinatges masculins del neolític. I en el bronze final i primer ferro es detecta un canvi. Aquest llinatge de les estepes doncs, torna a créixer. Vol dir que hi ha una aportació de població que és la que en principi coincidiria amb la cultura dels camps d'urnes, que ja suposava des del punt de vista arqueològic bé que podia ser una culturació, però també s'havia contemplat la possibilitat de que fos una entrada de gent que en teoria aportaria llengües indoeuropees. Però el que veiem és que aquest canvi genètic del bronze es manté constant, no hi ha canvis amb el període ibèric. Per tant, doncs, no deixa, el període ibèric, des del punt de vista genètic, no deixa de ser una continuïtat del que hi ha de la genètica del bronze final i del primer ferro. Per tant, probablement aquesta continuïtat genètica doncs, també pot comportar una continuïtat lingüística. Per tant, doncs, és plausible pensar
que la llengua ibèrica ja es va parlar, es va començar a parlar en territoris que després seran ibèrics, o en una gran part d'ells, quan va, amb l'arribada de la cultura dels camps d'urnes. Paradoxalment, doncs, aquesta cultura, que inicialment es pensava que era la responsable de la introducció de les llengües indoeuropees o d'unes llengües indoeuropees, doncs ara resultaria que seria la responsable de la introducció de les llengües no indoeuropees. I, de fet, el concepte de preindoeuropeu ja no el podríem utilitzar, perquè si la hipòtesi d'aquest treball és correcta i realment les migracions del bronze antic i mitjà són les que van portar les llengües indoeuropees al llarg d'Europa i potser també a la península ibèrica, doncs les llengües no indoeuropees de la península ibèrica doncs serien ja post-indoeuropees. No? Val, doncs ara ja canviem de tema, ara anem a veure una miqueta doncs, de les escriptures. Hem vist que el territori doncs, dels ibers, que tenen aquesta llengua comuna, que probablement és la que els identifica com a ibers, a ulls forans, doncs des del punt de vista de les escriptures s'estructura en tres zones, perquè els ibers van utilitzar altres escriptures per representar la seva llengua. La més normal, la més freqüent, la que més coneixem és la nord-oriental, aquí representada doncs, amb una inscripció d'ull estret. La sud-oriental doncs, amb una inscripció de moixent i la greco-ibèrica amb el plom del coll. De la greco-ibèrica no en parlaré gaire perquè des del punt de vista l'escriptura té poc interès, és una adaptació de l'alfabet grec jònic amb una petita variació doncs, afegint una tilla a l'erro per representar la segona vibrant. Si en el cas de les llengües ens interessava la divisió entre indoeuropees i no indoeuropees, aquí el que ens interessa és la divisió nord-sud. Les inscripcions del nord s'assemblen entre si, les inscripcions del sud s'assemblen entre si. Independentment de que després s'utilitzen per llengües molt diferents. En aquest cas, doncs, tenim que l'escriptura celtibèrica és una petita adaptació de la ibèrica. I en algunes inscripcions curtes és difícil a vegades distingir doncs, si és una o és l'altra. I el mateix per les de l'inscripció ibèrica sud-oriental. Tenim que el seu parent més proper o les inscripcions que més s'hi assemblen serien les del sud-oest, per exemple. Un altre fet interessant és veure que al sud de la península ibèrica, doncs la zona costera d'Andalusia i tot seguint fins a les Illes Balears i Pitiuses, no trobem pràcticament a la costa inscripcions palohispàniques. Bàsicament el que trobem són inscripcions fenícies. Aquest és un fet important, segurament perquè des d'aquest focus fenici és des del qual es va irradiar el coneixement del fet de l'escriptura, des d'algun d'aquests punts, no sabem quin, però segur que va ser un d'aquests. I és un fet interessant perquè probablement també explica aquesta disparitat de números. Veiem que les inscripcions del nord representen el 95% de les que coneixem i, en canvi, les meridionals són molt escasses. Potser aquest fet de que el comerç marítim del sud de la península estigués controlat pels fenicis va causar o podria ser un dels factors que va impactar en el fet que l'escriptura es desenvolupés menys al sud, ja que al nord, clarament, doncs, tot i la presència puntual, com seria el cas d'Empúries, d'una colònia grega, doncs la major part del comerç marítim estava en mans ibèriques. Val, ara ja comencem el que seria veure les diferents escriptures ibèriques. Comencem per l'escriptura no dual, que representa el 60% de les més de 2.200 que coneixem i que s'usa a les més modernes. Als segles II i I, pràcticament l'únic que trobem és escriptura no dual. El desxiframent li devem a Manuel Gómez Moreno, que ho va publicar el 1925, tot i que es va basar doncs, en estudis d'investigadors anteriors que havien treballat sobretot en monedes i havien començat a desxifrar alguns signes. Ell va tenir l'ajut de disposar del plom del coi, que està en greco-ibèric, i per tant doncs, podia tenir un millor coneixement de la fonètica ibèrica. I també el bronze d'Àscoli va servir doncs, per verificar doncs, que algunes de les seves propostes doncs, eren correctes, ja que està ple de noms ibèrics que els seus formants es podien reconèixer en inscripcions un cop aplicat a la transcripció que va proposar a Manuel Gómez Moreno. La seva principal aportació va ser que, a més de confirmar l'existència de les cinc vocals i diferents consonants, doncs es va adonar doncs, que l'escriptura ibèrica
era una escriptura semisilàbica, és a dir, que hi havia una part dels signes que eren silàbics. Doncs aquí tenim els signes de les balars, labials i dentals, que són silàbics. Ka, ke, ki, ko, ku, en contrast amb la resta de signes que són alfabètics. Es tracta, doncs, d'una escriptura híbrida, de les quals n'hi ha molt poques. És una excepció dins del que seria els sistemes d'escriptura. Però és un mecanisme que, com veurem, totes les escriptures palohispàniques comparteixen. Per tant, doncs, segurament ja ve de la primera escriptura palohispànica. Un problema que té aquesta escriptura, i que inicialment es pensava que era comú a totes les escriptures palohispàniques, és que no permet diferenciar les sordes de les sonores. És a dir, el mateix signe que s'usa per K és el mateix que s'usa per G, i el mateix que s'usa per T és el que s'usa per T. Això va canviar, o diguem, aquesta escriptura, hi ha una escriptura que sí que permet fer-ho, sí que permet representar la diferenciació entre sordes i sonores, que és l'escriptura dual, i que representa el 35% del corpus i és característic de les més antigues. Normalment, tota inscripció que sigui del segle 5, 4 o 3 abans de Crist, normalment és dual, per més curta que sigui o per més que no puguem demostrar-ho amb dualitats explícites, però normalment són compatibles amb el seu ús. El que és rellevant, doncs, és que aquí ja tenim, doncs, que es pot diferenciar les sordes de les sonores. Tenim, doncs, que el signe complex, que porta un doble traç, en aquest cas K, és el sord i es diferencia del sonor, que no porta el traç. I el mateix, doncs, passa amb el signe T. Per exemple, aquí, doncs, té la creu interna, que caracteritza el signe complex, la sorda, i en canvi D, doncs, no porta el traç addicional. Aquesta identificació la devem a Joan Maluquer de Motes, el 1968, que va coincidir amb l'aparició d'un dels ploms d'ull estret, que el teniu a l'exposició, i que es va donar compte, doncs, que apareixien freqüentment dues variants del mateix signe. I va veure que el mateix apareixia en el plom de Castelló, que era un plom el primer que va aparèixer molts anys abans, però que repetia, que havia passat desapercebut, però el Tenisna II ja, doncs, li va despertar l'atenció i va proposar, doncs, que el mecanisme per representar la diferència de sonoritat fos aquest, que el traç afegit. Ell va plantejar la idea inicial, després va ser modelada per diferents investigadors, el Javier de Oz, el José Antonio Correa. Jo mateix vaig fer una aportació el 2004, doncs, per acabar d'identificar la variant complexa de TA, doncs, que havia quedat més o menys dissimulada com a variant de Bo. Bé, ha estat un treball conjunt des del 68 de diferents investigadors que ara podem donar, com a mínim, pel que fan aquesta escriptura, doncs, com per complet. Tenim una altra escriptura dual, que és menys freqüent, només el trobem en el 5% de les inscripcions, també en època antiga, però que es concentra a la zona de Llíria. Aquesta escriptura, doncs, afegeix algunes dualitats addicionals a les que hem vist, afegeix dualitats a les vocals, afegeix una dualitat a la sibilant i a la vibrant. El tema de les vocals no el tenim gaire clar, sembla que especialment la que fan servir més és la E, per tant, potser si només fos un signe, doncs potser és una necessitat de representar alguna vocal addicional. Podria ser. En el cas de les sibilants, per analogia amb el tema de les oclusives, la marca, doncs, permeti diferenciar la sorda de la sonora. I en el cas de la vibrant, doncs, creiem que el que intenta és diferenciar la vibrant simple de la múltiple. Aquí tenim alguns exemples en què conviuen el mateix signe en la mateixa, perdó, els dos signes a la mateixa inscripció. La roseta aquesta, doncs, aquí es veu una variant de dos traços i una de tres. En el càlet del costat, que per cert també és un dels que està a l'exposició, a la part central del mosaic ibèric, doncs també es veuen les dues es diferents. I el mateix amb les vibrants, amb la R. També veiem una que el cap està exempt, i l'altre, doncs, que porta el traç. Algunes vegades aquest traç addicional es pot dissimular o es pot confondre amb un traçat erroni, però si us fixeu en el plom, veureu que en aquest cas la forma de traçar els dos signes és completament diferent. Quan se sap que no hi ha el traç central, traça pràcticament amb un sol traç, mentre que la de sota, la que està amb el cercle blau, doncs està traçada el cap per un costat i el traç central de cop, perquè són signes diferents. Amb la qual cosa, doncs, una de les conclusions d'aquesta escriptura és que, bé, els ibers podien arribar a distingir tres vibrants, la qual cosa que tipològicament crec que no és gaire freqüent,
perquè tenim un altre signe, que és un altre vibrant, aparentment sense dualitat, i que probablement representés un punt d'articulació diferent. Bé, ja hem vist els diferents tipus els tres tipus d'escriptura ibèrica. Ara podem veure doncs, que aquestes escriptures també les trobem representades amb abecedaris. És una novetat dels darrers anys que hem començat a identificar abecedaris nord-orientals. En coneixíem un, que veurem després, de meridional, però del nord no en teníem gaires i ara els comencem a identificar. Es caracteritzen doncs, per un començament similar, Kutukir Vitatico, i els identifiquem per la irregularitat estadística d'estar formats per 12 o més signes diferents. No és normal que una inscripció contingui només signes diferents. Per tant, a partir de 12 ja hauríem de començar doncs, a sospitar que probablement es tracti d'un abecedari. El cas de l'Esquirol és molt clar perquè pràcticament està sencer i per tant, doncs, clarament doncs, es tracta d'un abecedari. Els duals s'identifiquen més fàcilment perquè presenten parelles de signes de forma consecutiva. Primer la complexa i després la simple. I això es mantindrà doncs, en tots els abecedaris duals de qualsevol tipus respecte a aquesta norma. Doncs aquí veiem doncs, el cercle vermell, dos signes TI, primer un de quatre traços i després un de tres. I el signe aquí també un amb la variant complexa i després la simple. Els duals ampliats, bé, en tenim dos. Aquí he posat el fragmentat, que és el primer que va aparèixer, és el de Castellet de Bernabé, on aquí veieu en vermell doncs, dos signes vocàlics, primer la O i després la A. I en el quadrat blau doncs, teniu la dualitat de la sibilant. Una altra cosa que es pot concloure de l'estudi dels abecedaris és que, tot i els començaments diferents, sembla que coincideixen la majoria en la seqüència Kutu. Per tant, doncs, si féssim l'analogia amb el que és el concepte d'abecedari o la paraula abecedari formada per les primeres lletres de l'abecedari, doncs, com que tenim una paraula que molt freqüentment apareix, que és Kutur, i a vegades amb la forma Kutun, doncs sembla que aquesta forma Kutu s'hauria doncs, construït a partir de les dues primeres lletres dels abecedaris o de la forma més comuna de l'abecedari ibèric. I bé, podria significar Kutur, podria ser la forma abreujada d'abecedari, o bé podria tenir alguna excepció lligada al camp rupestre, al camp semàntic de l'escriptura, com podria ser potser escrit, carta, inscripció. Bé, també apareix en ploms, on potser doncs, aquí encaixaria millor aquest tipus de significat, tot i que el seu ús en inscripcions rupestres potser també li dona algun caràcter apotropaic, ja que està lligat a ofrenes votives. Val. Ara passem al que seria l'escriptura ibèrica sud-oriental, que és una escriptura encara en procés de desxiframent. El problema és que només n'hi ha poc més de 50. Per tant, doncs, encara ens falten dades per acabar de desxifrar aquests signes que són dubtosos. En principi, no és una variant de la del nord, són escriptures emparentades, però diferents. Això ho veurem després. Aquí veiem doncs, algun dels signes en vermell més dubtosos. Fins i tot algun d'aquests dubtosos podria ser una sisena vocal i potser algun d'aquests signes serien els signes silàbics que l'acompanyarien, però això encara doncs, no està del tot clar. La forma de desxifrar que tenim, afortunadament, en el cas de l'escriptura ibèrica sud-oriental, és que és llengua ibèrica. Per tant, doncs, podem trobar paraules escrites en dues o en tres de les escriptures ibèriques. I això facilita el fet de que es puguin fer analogies i veure, doncs, verificar doncs, si els valors dels signes encaixen en aquest context. És el cas de Jungstir, que la trobem en les tres escriptures, o de Vilos, o d'Isker, Becor... Val. I un altre efecte interessant d'aquesta escriptura és que presenta també un sistema dual, igual que hem vist al nord. De fet, aquí podrien ser totes duals, perquè no tenim constància, no hi ha inscripcions prou llargues que garanteixin que no n'hi ha cap de no dual, però amb la particularitat de que inverteixen el valor de la marca. El signe marcat al nord era la sorda i, en canvi, aquí el signe marcat és la sonora. Aquí tenim Urquetiguer, que apareixen les dues variants en el mateix nom, i la primera és la sorda i la segona és la sonora. El mateix amb Tautín i amb Ildir. El marcat és el sord, el marcat és el sonor i el no marcat és el sord.
I també repeteix la mateixa història amb les vibrants. També tenim la mateixa dualitat que trobem al nord. De fet, es va identificar primer al sud que al nord, però amb la marca invertida. La vibrant marcada és la múltiple i la no marcada és la simple. Desgraciadament, no tenim cap abecedari meridional, no tenim cap abecedari sud-oriental, ibèric, sud-oriental, però probablement el dia que apareixin no diferiran gaire del model que ens està marcant l'abecedari d'Espanca. Aquest abecedari doble, que va aparèixer en 1986, conté dos abecedaris complets. Hi ha algun signe que s'ha trencat, però la majoria es pot identificar de forma completa. I la principal característica que mostra és que els signes que hi apareixen respecten l'ordre relatiu dels signes de l'alfabet fenici. És a dir, aquells signes que es van considerar que mantenien un valor similar al de l'alfabet d'origen, es van respectar. Després es van col·locar els signes que es van canviar de valor i finalment es van col·locar alguns signes inventats. I a més tenim un altre abecedari. De fet, va aparèixer abans que el d'Espanca. El que passa que sense el d'Espanca ningú podria haver dit que es tractava d'un abecedari. És un fragment d'Ostracon on en una de les cares es pot veure una de les seqüències parcials internes de l'abecedari d'Espanca. Bé, diguem que segurament seria el fet que mantingui l'ordre, probablement indica que l'ordre inicial també segueix l'ordre d'Espanca. I aquesta seqüència inicial, que la podíem llegir com abecatu, seria l'equivalent de l'ABCD llatí o de l'alfabeta gamma delta del grec. Pel que fa a l'origen de les escriptures paleohispàniques, en principi cal, crec que hi ha un cert consens en acceptar que el fenici està darrere de les escriptures paleohispàniques i que el grec no hi va arribar a intervenir. Si el grec hi hagués intervingut, probablement trobaríem una altra estructura, trobaríem més similituds vocàliques entre les escriptures paleohispàniques. El fet que hi hagi tanta diferència entre els valors de les vocals segurament és perquè en origen hi havia una escriptura deficitària de vocals. En tot cas, sí que ens fa falta una escriptura paleohispànica original, una que justifiqui aquelles coses que són comunes a totes les escriptures paleohispàniques. El semisilabisme, probablement el dualisme, el conjunt de signes, com per exemple coitu, la clepsidra, en totes les escriptures té el valor co i el triangle en totes les escriptures té el valor tu. Per tant, probablement ja es van fixar en aquesta primera escriptura paleohispànica. En canvi, veiem que les escriptures del nord i les escriptures del sud comencen a diferir amb alguns signes. El cercle, per exemple, és una vocal al sud, però el sil·labograma Q al nord, i en canvi la fletxa és el sil·labograma B al sud i la vocal U al nord. Vol dir que aquí ha passat alguna cosa. En algun moment s'ha fet una ampliació, potser d'un conjunt d'una escriptura només amb tres vocals a una amb cinc, per exemple, podria ser, i el fet que l'ampliació s'hagi fet en dos llocs diferents, aquí en el mapa veuríem una posició hipotètica de centrada, no vull dir que sigui aquí, podria ser qualsevol punt de la zona fenícia, l'escriptura paleohispànica original hauria donat lloc a dues escriptures, filles. Aquí sí que la posició sembla clara, que la meridional, l'origen de les meridionals, està a la zona tartèssica, el triangle entre Huelva, Càdiz, Sevilla, més o menys per aquí ha d'estar el punt en què es va adaptar aquesta escriptura. I al nord no ho tenim tan clar, però diguem que Sagunt i Empúries serien els candidats millors, però bé, ja ho veurem. Potser les excavacions del futur ens permetran respondre aquesta pregunta. Després es va expandir l'escriptura del nord per la resta de territoris ibèrics i finalment va arribar també a la zona celtibèrica i pujant per l'Ebre, potser a la zona bascona. I pel sud va pujar pels rius, pel Guadalquivir, fins a arribar a la zona ibèrica del sud. Diguem que a la zona ibèrica van rebre l'escriptura probablement dels turdetans i també pel Guadiana, on es documenten algunes inscripcions molt poc freqüents, molt escadusseres. I pel que fa a la llengua del sud-oest, potser via Guadiana o potser via la costa i via Sado, donant la volta per Portugal. Ara ja podem passar a la part que parlarem de noms de divinitats. Per això ens n'hem d'anar a la Cerdanya.
El corpus de la Cerdanya és espectacular, doncs tenim ja 45 roques amb inscripcions ibèriques, no paren de créixer, en els que hi tenim ja més de 175 inscripcions independents. La zona on tenim més és Oceja, que n'hi ha 29, a Er n'hi ha 3, a Ger n'hi ha 4, a Guils n'hi ha 3, a Bolvir n'hi ha 2, i en Veig n'hi ha una. I em sembla que m'ha deixat la Tor de Querol. Bueno. Bé, la Tor de Querol n'hi ha 2. Bé, com veiem, són roques exemptes, no són abrics. Això ho diferencia de la resta de la península ibèrica, on les inscripcions rupestres normalment estan en abrics. Probablement no és perquè totes es fessin en abrics, sinó que probablement l'abric és el que ha causat que es conservi la inscripció. En el cas de la Cerdanya tenim sort perquè són esquists, són roques fàcils de treballar, però al seu torn difícils d'erosionar per mètodes naturals. Diguem que prop de les zones habitades acostumen a destruir-se per utilitzar-se o bé perquè fan nosa o bé perquè reutilitzen com a material de construcció. Val. Quin seria, què pensem, quin és el contingut que pensem que tenen aquestes inscripcions? Doncs pensem que probablement la major part d'elles, si no totes, són de tipus votiu. Què ens ho fa pensar? Doncs que els signes són molt petits, es tracta de signes entre 1 i 3 centímetres, a vegades menys i tot, que només es veuen quan tens la vista enganxada a la roca. Cosa que invalidaria doncs, altres usos més públics. Es tracta d'inscripcions personals, però fetes en grans roques a l'aire lliure, que encaixaria més com algun tipus de santuari rupestre. També tenim exemples en moltes d'aquestes roques de coexistència amb inscripcions religioses d'èpoques posteriors. En època romana, per exemple, el Cogul, doncs, just a sota de la Ibèrica, hi ha una inscripció llatina explícita, secundio votum fecit, secundio feta un vot, i que, per tant, doncs, permet pensar que la Ibèrica doncs, probablement expressés un concepte similar. També a Er tenim una inscripció ja d'època cristiana, segles 3 o 5 després de Crist, en què hi ha un gratias domino, també just a sota d'una inscripció ibèrica. I en època medieval doncs, trobem algunes creus, i en aquest cas tenim aquesta creu, no es veu gaire bé, però en principi just al peu de la creu hi ha una petita inscripció ibèrica. També l'ús de bassadaris és favorable a l'ús rupestre, a l'ús votiu, a l'ús religiós, ja que per les... pels paral·lels epigràfics grecs i llatins i d'altres epigrafies, doncs sabem que el seu ús majoritari no està lligat a processos d'aprenentatge de l'escriptura, sinó el seu ús com a objectes que s'ofereixen a les divinitats. Per identificar les divinitats, doncs en principi en Ibèrica en tenim molt poques. De fet, fa pocs anys que es comencen a identificar. Tenim una a Girona, que és el Sertundo, tenim el Petatún a Jaén, tenim el Salaeco a Múrcia i tenim la referència de Macrobi doncs, a un Netón, que correspondria a Granada, i que pensem que bé, podria ser l'equivalent de Niti. El problema és que la seva forma es formen igual que els antropònims, amb dos elements que es concatenen. Per tant, és fàcil que si no tenim un context clar, es puguin confondre amb antropònims. I la forma que pensem que ens permet identificar-los és buscant els elements que repeteixen més, que és una característica que ens hem adonat que succeeix molt a la Cerdanya. En principi, el conjunt de teònims és més reduït que l'antropònims. Per tant, en un context on la gent faci ofrenes votines contínuament a les mateixes divinitats, és molt més fàcil que es repeteixi el nom de la divinitat que no pas el de les persones que ho fan, més encara si el període, estem parlant d'un període de 200 o 300 anys. Aquí tenim doncs, el cas de Garde, que repeteix 4 vegades a G. Tenim el cas d'Ocal, que repeteix 3 vegades a Oceja. Artiunan, que repeteix 3 vegades també a Oceja. I Ticanal, que repeteix 3 vegades a la Tor de Querol. Però bé, per evitar doncs, problemes, perquè podria ser, no podíem excloure que algun antropònim també es repetís puntualment, algun molt devot que fes moltes ofrenes,
doncs també ens fixem en els morfemes que els acompanyen. Perquè està clar que en un context en què algú fa una ofrena a una divinitat, doncs les marques morfològiques de cas doncs haurien de diferenciar a qui fa l'ofrena, a qui la rep. Normalment, qui la rep hauria d'estar marcat per les marques morfològiques del datiu, que en ibèric ja suposàvem, uns autors ja ho havien suggerit, de que E i R eren les marques de datiu. I, efectivament, doncs, la major part d'aquests elements que es repeteixen doncs, coincideixen a anar acompanyats d'aquests morfemes. Així, doncs, tenim tots els datiu van amb R, també un dels ocal, i la resta van amb E. Ticanalde, tocalde, i probablement també el cas de Garde, el que passa que en aquest cas, com que hi ha un sil·labograma, doncs el morfema queda amagat, suposant que hi sigui, que pensem que sí. A més, algunes d'aquestes inscripcions presenten numerals, que a més repeteixes tres, que és el que apareix en aquestes que he triat, però n'hi ha d'altres amb diferents números, i que podria estar relacionat amb l'ofrena que s'havia realitzat, o el nombre d'ofrenes, diguem que és una característica que sí que sembla que va relacionada amb les divinitats. I també en alguns casos detectem una certa homofonia o una certa forma de... que els noms de les divinitats, alguns d'ells acaben igual, que és al final en al. El cas més clar és el de Tikanal, perquè Tikan és un formant antroponímic que el coneixem bé, per tant, clarament aquí està aïllant l'element al, i seria el mateix que apareix a Ocal i probablement a Urdal, que és el de què parlarem ara a continuació, que és el cas més flagrant de repetició, perquè apareix 9 vegades a l'abric del Tarragón. Cosa que ja va, des que va aparèixer, ja el feia el millor candidat a divinitat. A més, doncs, com va aparèixer l'ara votiva de Muzqui, Navarra, en què en una inscripció llatina hi havia una dedicatòria votiva a la divinitat Urde, que això és zona vasco-aquitana, aquí estem en un altre àmbit lingüístic, però... i en basc, urde, és porc, porc senglar. S'ha suposat la proposta que es fa doncs, és que sigui una divinitat zoomorfa. I bé, doncs, d'alguna forma sembla que podria haver aquesta relació entre l'urdal ibèric i l'urde basco-bascó. De fet, veiem que l'urdal, fàcilment, doncs, amb el morf al, doncs tindríem que és urde més el al que ja trobem en altres inscripcions. A més, doncs, per fortuna, fa un parell d'anys, el Jordi Casamajor doncs, va identificar, que és un expert en el tema de gravats rupestres, doncs, va identificar doncs, aquesta, una inscripció a G que posa Urdalique i que sembla que està fent referència a la mateixa divinitat. A més, en aquest cas, acompanyat d'un morf, el morf Ike, que és un d'aquests altres morfs del grup del datiu, en aquest cas podria ser el destinatiu, que ja el trobàvem amb la forma Ike, Ika, Ka, Ke, que moltes vegades acompanya noms de persona quan se'ls envien o se'ls donen o es referència a algun tipus de deute respecte d'aquestes persones. Per tant, el que aparegui Urdal amb Ike a la Cerdanya doncs, ajuda a reforçar tot aquest muntatge, ja que el tenim doncs, geogràficament més proper a la zona basco-aquitana. I el fet que vagi acompanyat d'aquest morf doncs, reforça la seva interpretació com a divinitat. Com dèiem, el morf al doncs, permet pensar doncs, que en la base en ibèrica hi hauria un urde, que seria equivalent al mateix urde basc. Per tant, la hipòtesi per defecte seria pensar doncs, que també en ibèric fa referència a una divinitat zoomorfa lligada al senglar. Un dels altres elements que més es repeteix, fins a 10 vegades podria estar, ara ho veurem, és Valkar, que també té la variant Barkar. En principi, a la Cerdanya només en tenim dos, que estan a la Tor de Querol, però també n'hi ha... Bueno, i els de la Tor de Querol doncs, van acompanyats del morf E, per tant, seguim en el paradigma. El de Valcar no porta cap morf, el de Sant Martí de Centelles no porta cap morf, i el del Cogul, que havia sigut llegit Valcarquen, que en principi sembla que els signes finals no hi són, per tant, en principi també seria un altre... ocurrència de Valcar sense morf. I en la variant Barkar, canviant la lateral per la vibrant, doncs tindríem el Barkar de l'esquerda i els dos Barkar d'Air. Clar, i a partir d'aquí doncs, hauríem de començar a revisar
les ocurrències de Balcar en ceràmiques, que fins ara havien sigut interpretades com a antropònims, com a marques de propietat, però bé, el fet que tinguem tan clarament documentat aquest Balcar com a divinitat, potser en alguns casos també es tractaria d'ofrenes votives, però en aquest cas, doncs, realitzades sobre ceràmica. Tenim aquest Balcar greco-ibèric de Benilloba, tenim aquest sobre Campaniana a Empúries, i un de recent inèdit de Badalona, que és de fa dues setmanes, que l'Estargurri del Museu de Badalona m'ha estat revisant algunes memòries i ens va sortir aquesta, que bueno, encara no hem localitzat, però que en principi sembla clarament que és un altre Balcar. Cal dir doncs, que alguns investigadors, en particular el Jesús Rodríguez Ramos, ja ha proposat que podria ser la variant del Melcart fenici, podria ser. També l'Eduardo Orduña, doncs, de forma independent, doncs, també m'havia fet un suggeriment similar. I passant ja al que seria el tema final de la xerrada, és el tema dels numerals. En principi, hem identificat, o pensem doncs, que una sèrie d'elements ibèrics doncs, són numerals i resulta que tenen relació, o tenen cadascun d'ells, té un equivalent en basc, quasi perfecte. Aquesta és una hipòtesi d'una proposta que va fer l'Eduardo Orduña el 2004 al col·loqui de Barcelona. Jo m'hi vaig afegir doncs, mentre estudiava les marques de valor i vaig fer algunes propostes de millora, bé, de matisos en la proposta original en el col·loqui de Lisboa. També el Francisco Villar, catedràtic d'indoeuropeu ja jubilat de la Universitat de Salamanca, doncs, en el seu moment doncs, va votar favorable al sistema. Però, en canvi, des del món dels estudis de la lingüística històrica basca, doncs, no s'accepta la proposta. Bàsicament, doncs, la Carra doncs, hi està en contra. També Joaquín Gorchategui, en un treball recent. I des del món ibèric, doncs, De Hoz també va mostrar el seu rebuig a la hipòtesi, però no indicant cap inconsistència en la nostra proposta, senzillament doncs, adherint-se a les crítiques de la Carra. Cal dir que la proposta es basa en quatre fonaments. Per una part, amb la similitud amb els numerals bascos. Aquesta és l'origen. De fet, quan algú diu que el basc no ha estat útil per descifrar l'ibèric, doncs ja no seria correcte, perquè sí, el basc ha estat útil per fer la proposta original de similitud. Després han trobat més coses, però la proposta original es basa amb la similitud. La segona pota seria la combinatòria interna, que ara veurem. La tercera, els contextos propicis. I la quarta, les proves de valor. Veurem que per alguns elements d'aquest grup doncs, tenim proves de que tenen el valor que se suposa que haurien de tenir. Aquí doncs, veiem doncs, que pel que fa a les similituds no cal entrar gaire perquè pràcticament és que són elements idèntics. La ur, borste, sei, sisbi, sorce. L'únic que no m'ha identificat és el nou, Bederatzi. Però és una construcció que pràcticament és intel·ligible des del basc actual o hi ha hipòtesis per interpretar-lo així. Per tant, ja se suposa que és una construcció moderna, també per la seva longitud. Per tant, és normal que no identifiquem cap forma similar en ibèric. Avar, amar, ogei, orquei. Bé. De fet, no es critica que els numerals ibèrics s'assemblin als bascos. De fet, sembla que molesti que s'assemblen massa, perquè no coincideix amb el que s'havia previst, pronosticat des de la reconstrucció interna del basc. El que passa que això no pot ser un argument per contradir la hipòtesi, perquè si la nostra hipòtesi és correcta i les dues llengües estan relacionades, o això és objecte d'un préstec antic, són dades que s'haurien d'haver tingut en compte a l'hora de fer la reconstrucció. Per tant, és normal que la reconstrucció no reflecteixi aquestes dades. No només identifiquem els cardinals, sinó que també tenim hipòtesi per identificar ordinals a partir d'afegir a l'àtom doncs, el morf ei. A partir doncs, tenim exemples en aquità. Tenim antropònims, un antropònim femení, l'orella, i un antropònim masculí, borsei, que estan basats en numerals, com passa en moltes llengües, com per exemple el llatí, quinto, quintus, secundus, octavius, doncs igual. Doncs seria la mateixa forma de formar aquests noms. Doncs tenim beneia, tenim viei, tenim sorcei, tenim avariei. Bé, no tots tenen per què ser antropònims. Podrien ser antropònims o podrien ser estrictament doncs, el partitiu o l'ordinal utilitzat en el context que toqui. Probablement és el cas del sisbibei, com veurem després, que té pinta de fracció.
En alguns casos tenim altres combinacions, encara poc documentades, però semblaria doncs, que a partir d'afegir el morf ar es podria formar algun tipus de múltiple, potser doncs, desena o dotzena, mitja dotzena, sextet, algun tipus de quantitat d'aquest estil. I també hi ha coherència fonètica, és a dir, quan en basc s'utilitza la Z en aquests elements, doncs en ibèric apareix, s'utilitza la sibilant normal, la S. I quan en basc s'utilitza la S, doncs en ibèric s'utilitza l'altra sibilant. Per tant, hi ha una correlació fonètica clara. I pel que fa als umbrals complexos, ho veurem millor en aquest quadre. Veurem doncs, que la combinatòria no és qualsevol. Aquests elements no es combinen de qualsevol manera, sinó que ho fan bàsicament a partir de les bases, tal com esperaríem d'un sistema de numerals que es basés en el 10 i en el 20, com és el cas del sistema de numerals basc. Doncs tenim la base 10 i tenim la base 20 i tenim un element que és Orkeia var, que seria la combinació de les dues, per tant, 30. També tenim Orkeia var van, per tant, 31. Tenim Abarbin o Abarkebi, per tant, 12. En aquest cas del Abarkebi, veiem que s'introdueix la partícula que probablement fos, com amb la majoria de llengües, doncs una conjunció, probablement la conjunció copulativa, la mateixa que utilitzem nosaltres, per formar els humerals, i que a vegades apareix i a vegades no, i en diferents llengües apareix. Bé, diguem que veurem que també en ibèric hi havia una certa variabilitat en l'aparició de la partícula. També tenim Orkeirur, que seria 23, Orkeikelaur, altre cop amb la partícula que pel mig, 24, Abargeborste, també amb la partícula que pel mig, 15, tenim Abarsei, sense partícula. Per cas de sisme no tenim combinació en base, però tenim una correlació posicional, just abans d'una forma amb Abar, doncs apareix el sisbi. I aquí tenim el sisbibeien que comentava, doncs, que probablement doncs, està reflectint el partitiu o el cardinal amb la comptabilitzat pel 20 final. Per tant, seria 2/7. Seria la interpretació que fem d'aquest numeral complex. En el cas de Sorce, com sisbi, no tenim la combinació, però tenim altre cop la mateixa correlació. Primer tenim a Barcell, un altre a Barcell, no l'anterior, i Sorce, la meitat. Bé, potser és casualitat, tot i que després apareixen, ja veurem també, doncs, algunes possibles fraccions que contenen la paraula erdi i que donen, bé, potser diguem, descriuen l'operació que es volia representar en aquest text. El nou, ja hem vist que no tenim proposta. En el cas de Thor, tenim aquest element que en alguns casos sembla que actua com a àtom. Potser seria el nou aquests que ens falta o potser seria una forma sinònima d'algun dels que ja tenim identificats, no ho sabem. I a part del que serien els numerals complexos, també detectem doncs, combinacions amb elements quantificables, que és el que s'esperia dels numerals, que quantifiquin coses. Doncs bé, tenim aquest element laque, que el tenim amb laquei sei, per tant, sis laquei, sigui el que sigui que signifiqui laquei, potser una mesura per líquids, ja que apareix en alguns recipients, podria ser. O laquei bors, que són 5 laquei. I el mateix ens passa amb quita. En aquest cas sí que tenim més clar que es tracta d'alguna mesura de pes i que equival o s'utilitza en algunes de les unitats a les dracmes d'ars e seguntum, amb quitarban, i que apareix també en aquesta combinació que és quita i bors, similar a la que tenim de laquei bors, amb 5 quitei. També amb aquest morf ei, que va apareixent de forma recurrent, però que en aquest cas, doncs, forma, a partir del quita, formem el quitei i li afegim el bors. No? També ens passa el mateix amb la unitat de bronze, que és eta, que és característica de les unitats d'Undikesken, per exemple, amb la forma etaban, que ara veurem també amb més detall. I finalment doncs, tenim l'element erder, o que també la forma erdi, que combinem amb diversos dels anteriors. Tenim quit erder, a les amidragmes, et erder, a les meitats de bronze, també erder aïllat en un semis d'Ildirda. I a més tenim aquestes formes amb erdi, erdicator i laukerditor, que sembla que es presen fraccions, però que no acabem d'interpretar exactament quina fracció ens volen significar. Bé, el tercer argument és els contextos propicis, és a dir, on apareixen aquests numerals? En qualsevol lloc?
doncs no, apareixen en llocs on esperaríem que apareixin els humerals. Per exemple, hi ha les supercomentades marques de valor de les monedes, a Metardera les meitats de bronze i Quitardera les de plata, també el pes del Puig Castellà, que també està a l'exposició, que té un text molt curt i que és relativament clar d'interpretar. Això és un pes de 10 Ustain. No sabem quina seria l'Ustain, no apareix en lloc més, per tant, no podem dir gaire cosa d'Ustain. Però com que el pes en si són 420 grams i sabem que el ponderal del Puig de la Misericòrdia són 42 grams i també un dels ponderals de la Covalta són 42, bé, doncs seria plausible doncs, que aquest múltiple, aquest pes de 10 alguna cosa de Santa Coloma de Gramenet estigués basat en una unitat de 42, de 42 grams. És plausible, com a mínim. Un altre cas doncs, són el cas de l'Ostracón de Bigues i Riells. És un taller de terrissaire. Curiosament, aquest és un argument que li devem al Javier de Oz, que ens va recordar doncs, que la presència de numerals en ostraca de tallers és un cas ja conegut. Està fet per la part interior de la ceràmica, és un rebuig del propi taller que s'ha marcat, a més, amb una barra de plom. És una cosa molt, molt temporal, molt de treball improvisat, d'alguna forma, i que probablement marcava alguna característica d'alguna producció. Potser el nombre d'unitats que es van posar al forn o vés a saber què. Aquí tenim números relativament coherents. Tenim Orca i Abart, tenim Orca i Llirur, 23, Orca i Abarban, 31. Un altre context favorable és el d'oli de Perpinyà. Aquí tenim l'indicació d'Auguei, de 20, i també sabem que els d'olis doncs, són relativament irregulars i acostumen a portar la indicació de la seva capacitat indicada doncs, amb esgrafiats fets després de la cocció. Són molt freqüents en llatí, tenim moltes indicacions amb àmfores quadrantals i complementada amb sextaris, amb intervals que poden anar des dels 20 fins als 40. Hi ha moltes grandàries de dolis, moltes capacitats. En aquest cas no coneixem exactament, encara no tinc les dades, no s'han publicat les dimensions exactes, però bé, diguem que 20 podria ser una capacitat raonable en àmfores quadrantals per un doli, o potser fa referència a una altra unitat, no és necessàriament la romana, sinó una d'ibèrica, que podria doncs, estar indicant el mateix. A l'Orca i Calaur, el 24, doncs aquest ens apareix en el monument funerari, en el monument de Binèfar, d'interpretació conflictiva, si fos estrictament funerari, que no ho sembla, podria ser doncs, la indicació de l'edat. Si com es pensa està exaltant alguna victòria sobre algun possible enemic, apareixen bastantes mans tallades, mal signe, doncs podria indicar el nombre d'enemics o alguna altra dada que fos rellevant en aquest monument que té un contingut, una inscripció, diguem, complexa. Però on més apareixen els numerals són en làmines de plom. Com, per exemple, el cas del plom d'Ullestre, que ja hem vist, doncs, tenim la indicació doncs, de Borste, 5, seguit d'Abargeborste, 15. També és freqüent trobar doncs, en aquests ploms que quan n'apareix un n'apareixen més. És el cas doncs, del plom de Llíria, doncs, que la seqüència que veiem abans tenim l'Abarcei, Sorce, Erdiquetor, Laukerditor, on tenim quatre elements seguits d'un text que només té això, no diu res més, és un plom amb diferents textos independents, també agafats així com el tema de l'Ostracón, no? És una miqueta de treballs en esborrany, doncs, en què s'han col·locat aquestes quatre indicacions seguides. 6, 8, mig alguna cosa, 4, mig, bé, no acabem d'interpretar, també que tenim aquest torc que no l'acabem d'identificar. I un altre plom que també apareixen uns quants és el plom de Casinos, que apareix la fracció aquesta, el 6 vive i a 20, el 2 setens. Tenim el Seyar, que també hem parlat, que està quantificat, sembla, per un vi, o sigui, per dos. Tenim una forma amb abar. Aquí cal destacar doncs, que en els dos textos de cada cara d'aquest plom doncs, apareixen expressions numerals simbòliques, metrològiques, del sistema Aoki, en el que s'indica una unitat abreujada per la lletra seguida de pals. En algun cas s'ha volgut buscar una certa incompatibilitat en què apareguin numerals simbòlics i numerals lèxics. Jo no la veig per enlloc. Depèn del que estiguis representant,
potser et sortirà a compte, t'interessarà doncs, representar un numeral simbòlic, i en canvi altres conceptes, potser més complexos, com el de les fraccions, doncs, o el representaràs doncs, o en numeracions, o representaràs en numerals lèxics. És, per exemple, el cas de, per buscar un exemple proper, doncs, els ploms de grecs de Pecmaó i el d'Empúries, en què apareixen gran quantitat d'indicacions lèxiques dins del text. És un text de si participació de la meitat, que si el preu de 2,5 octanis, que si vaig donar una garantia d'una trité, etc. I, a més, apareixen aquestes combinacions de hemioctanoi i hemiectanoi que els propis especialistes doncs, no es posen d'acord en com interpretar. Vull dir que si en grec ja donen problemes aquestes formacions, doncs que no ens ha de passar doncs, en ibèric. Pel que fa a les proves de valor, les més clares doncs, venen de les monedes. En concret, de les emissions d'Undikesken són perfectes per aquest cas. I, de fet, és un tema que està acceptat. És a dir, el propi Javier de Oz, contrari a la hipòtesi en general, considera que això va a missa. Vull dir que no... És que és clara la correlació entre les marques de valor i el valor nominal de les monedes. També Joaquín Corrochatiga, per exemple, doncs, reconeix que aquests elements doncs, estarien provats. Tenim doncs, l'etaban, doncs, que apareix a les unitats, l'eterder de les meitats. Desgraciadament, en els quarts sempre apareix en forma simbòlica, per tant, aquí hem perdut l'oportunitat de provar alguna cosa pel que fa al quadre. Però sí que tenim una forma que ens permet validar el 6, perquè tenim la forma cerquir, que segurament és una forma defectiva del seirquir, que esperaríem que fos la forma de sisè. També és cert que hem dit que els partitius esperaríem que fossin amb el morf ei, però clar, se i ei, no sé, potser, bé, potser hi havia alguna cacofonia ibèrica que feia que preferissin aquesta forma, que no, tampoc, no és que tinguem gaires exemples amb el quir final, però bé, en tot cas, el ser inicial sí que sembla que estaria marcant doncs, que estem en el camí correcte. A més, en les emissions més modernes d'Undikesken apareix ja els sisens marcats com a seste, directament un préstec del llatí, sextus, per indicar els sisens. Vull dir que en principi queda clar doncs, que en el cas ibèric també té el valor de sisè, independentment de quin sigui la seva etimologia. I bé, doncs la conclusió, o què n'hem de fer, què implica que els numerals ibèrics i els numerals bascos siguin els mateixos? Són 11, són 11 elements que tenen cadascun d'ells el seu corresponent ibèric, el seu corresponent basc, i que, com hem vist, combinen de forma coherent. Doncs tenim dues possibilitats. La relació genètica, és a dir, hi havia una llengua de la qual protobasc i ibèric doncs, deriven i, per tant, va ser la responsable de passar aquests elements amb dues llengües. És una possibilitat. L'altra possibilitat és el préstec. És a dir, que una d'elles, no estan relacionades, però una d'elles va influir prou en l'altra doncs, com per que li manllevés doncs, el sistema de numerals. En aquesta hipòtesi, probablement, el més probable és que fos de l'ibèric al basc, en principi seria la part ibèrica seria la més desenvolupada, la més comercial, per tant, en principi, si aquesta alternativa fos correcta, doncs la direcció més probable seria d'ibèric al basc. També hi ha una tercera, i és, bé, el que us he ensenyat és un miratge, no? És per atzar, no? Les similituds no tenen, bé, ha sigut pura casualitat. De fet, aquesta és la hipòtesi que es defensa des dels que són contraris al sistema, perquè ningú defensa que sigui un préstec. El que es defensa és per atzar. Aquestes similituds no són realment les similituds que veieu. No són numerals, són antropònims o són altres coses. Doncs bé, el fet que siguin 11 elements diferents i combinin de la forma que combinen, doncs jo crec que descarten completament l'atzar. Jo no donaria cap possibilitat que es tracti de l'atzar. El préstec encara li donaria alguna opció, petita, menys de l'1%, perquè que una llengua presti algun numeral, especialment si és alt, és freqüent, però tot el sistema de numerals, amb els numerals baixos, tot, a una altra llengua, hi ha alguns casos, algunes llengües de l'entorn de la Unió Soviètica respecte del rus, o en època antiga
el xinès, doncs, els numerals xinesos en japonès, coreà o vietnamita. Però fins i tot en aquests casos els sistemes antics es mantenen. O es mantenen en alguns usos, vull dir, no han desaparegut completament, cosa que en el nostre cas doncs, no sembla que sigui així, ni en basc ni en ibèric sembla que hi hagi cap altre conjunt. Per tant, diguem que, sent possible, l'opció del préstec sembla molt poc probable. Al meu parer, la relació genètica és l'explicació més probable i de llarg. I bé, com s'organitzaria doncs, aquesta situació? Doncs, en principi, tot i que estem parlant de que l'ibèric és una llengua unitària i que és la que comuna als ibers i la que els identifica o que permet que els altres els vegin com a una determinada unitat, doncs és una llengua que està molt extensa territorialment i sense que hi hagi unitat política entre ells. Les zones del sud, molt influenciades pel món tartèssic o turdetà, les del nord, pel món grec o per influències celtes al nord. Doncs, per tant, és possible doncs, que la realitat de la llengua, que encara no hem aconseguit identificar, però que probablement és per defecte d'investigació, no perquè no hi sigui, doncs és que hauríem de pensar que hi havia un continu dialectal. Una sèrie de dialectes que serien més propers, com més propers estiguessin geogràficament, i que potser en els dels extrems doncs, potser tenien algun problema de comprensibilitat. En el cas basco-aquità, doncs, podria donar-se la mateixa situació per probablement les mateixes raons. De fet, en el cas basc, que fins no fa pas gaires anys, doncs, era una llengua bastant dialectalitzada, doncs, el batua és relativament recent i sempre s'ha parlat doncs, de que entre alguns dialectes, alguns problemes de comprensió de no fa gaires anys, doncs encara hi podria haver. Probablement el tall entre els dos continus dialectals no fos gaire net, però probablement tindríem parles de transició que connectarien els dos continus. De fet, ja tenim problemes actualment en alguns casos. La inscripció del mosaic d'Andelos, alguns la interpreten com a bascona i altres com a ibèrica. La divinitat Lacovegui, el mateix Gorrotxategui, considera que podria ser ibèrica. Les monedes, la llegenda de les monedes d'Osca amb la llegenda Volsken, doncs també podrien interpretar-se en els dos sentits. Fins i tot la inscripció rupestre de Bolví, que posa Arantar, si aparegués al mig de Navarra, doncs seria interpretada sense problemes com a bascona. I acabem doncs, també amb els estudis d'ADN, un gràfic que també va treure el cas de Carles de Lueza a la seva presentació, doncs en què es representen el genoma de les poblacions actuals, en aquest cas tenim la població dels bascos, que amb estudis genètics està diferenciada de la resta de la península ibèrica, doncs també tenim aquí els de la península itàlica, els de Grècia, els de Sicília, els de l'Egeu, i quan es mapegen les mostres que corresponen al període del ferro, on estan la major part de les ibèriques, doncs el que hem vist és que correspon, o sigui que l'ADN actual més proper a l'ADN antic dels ibers és el del basc. Per tant, doncs, d'alguna forma va en la mateixa línia. És a dir, aquesta relació genètica entre els ADNs d'uns i altres doncs, juga a favor de que també existeixi a nivell lingüístic, com d'alguna forma estem trobant en l'estudi dels numerals. I bé, com les idees principals, ja per acabar, doncs, indicar doncs, que probablement l'ibèric ja es parlava en gran part del seu territori històric des del bronze final, coincidint amb l'arribada dels camps d'urnes, que les escriptures palohispàniques s'estructuren en dues grans famílies, nord-oriental, que és la més freqüent, i meridional, que tenen un avantpassat comú que deriva del fenici. El dualisme es detecta a l'escriptura ibèrica nord-oriental i a la sud-oriental, fet que implica que probablement ja estaria present a l'escriptura palohispànica original. També hem vist que les inscripcions rupestres de la Cerdanya, plausiblement votives, s'identifiquen entre els elements més repetits els noms de moltes divinitats. També els numerals ibèrics es corresponen amb els bascos, cosa que quasi certifica la relació genètica entre les dues llengües. I finalment, doncs, que en la mateixa línia, els estudis de genètics d'ADN conclouen que el paral·lel més proper a la genètica dels ibers és la dels bascos actuals. Això sí, un disclaimer final. Desgraciadament, això no vol dir que es puguin traduir inscripcions ibèriques a partir del basc, ja que hi ha una distància de 15 segles entre les darreres inscripcions ibèriques
i els primers textos en basc. I moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan. La veritat és que, malgrat la dificultat de sintetitzar una temàtica com aquesta, tan complexa, doncs agraïm moltíssim l'esforç. Realment és un tema molt complex, però molt, molt fascinant des de qualsevol punt de vista. Totes aquestes derivades que té l'estudi de la llengua i l'escriptura ibèrica realment cada dia estan aportant més dades. És clau per entendre la formació de la cultura ibèrica i totes les qüestions de les que has parlat ara a l'última part de la teva presentació. La veritat és que jo no pararia de fer preguntes perquè la veritat s'obren moltíssims interrogants. De fet, al llarg de la teva presentació ja hi ha hagut molta gent que ha començat a fer en part alguns comentaris, altres preguntes també. I bueno, tenim un temps limitat, tenim un quart, 20 minuts, i llavors començarem una mica a comentar algunes de les qüestions que han anat sorgint. I per descomptat, moltíssimes felicitacions, això és unànime, per la teva conferència. Gràcies. I llavors començaríem per una pregunta del Roland Mort en relació a l'estela de la vispesa. Ell comenta que la transcriu com Orgelagelaur Ekisiran Neitin i interpretaria si podrien ser 24 ofrenes per Neitin, com a déu de la guerra i del tro. Jo mullaria fins... És una interpretació que faria ell. Jo mullaria fins al 24, la resta ja no hi arribo. Després tenim el Rafael Agustí, en el qual ell ens demana si pots aprofundir una mica sobre la idea aquesta de la naturalesa de l'origen genètic comú sobre el qual ens has parlat abans. Bé, jo no sóc un expert en genètica. Bàsicament el que he fet és utilitzar les dades de les publicacions del Carles de la Lueza. Simplement doncs, que s'ha fet aquests estudis. Entenc que aquests estudis aniran a més. Actualment doncs, permeten fer una pinzellada general que a nivell de la península ibèrica i a nivell de totes dels períodes històrics doncs es pot dona una primera idea de com funciona aquest tema, però jo espero que en els propers anys es publiquin moltes més mostres que permetin fer anàlisis més precisos a nivell microregional i de cronologies més centrades, perquè encara queden moltes preguntes per respondre. Però jo diria que amb les dades actuals, doncs bé, les dades del ferro que s'han publicat bàsicament són de la zona ibèrica. Algunes les coneixes prou bé, perquè em sembla que 4 o 5 de les mostres són de cranis d'ullestret. I el que dona doncs, és que aquestes mostres són el mapeig que ells fan de les característiques d'aquest genoma que troben, doncs coincideix amb les bases de dades que tenen dels bascos actuals. De fet, el cas d'Empúries, per exemple, és curiós, perquè està clar que Empúries és una colònia grega i s'han analitzat també les necròpolis empuritanes. Doncs bé, com era d'esperar, han trobat que les necròpolis empuritanes han trobat que l'ADN que hi ha doncs, coincideix amb gent de l'Egeu actual. És lògic, perquè venien d'allà, no? Per tant, doncs, es confirma. En aquest cas no calia, perquè ja ho suposàvem, però es confirma doncs, que les necròpolis empuritanes... És la primera vegada que a través d'una mostra genètica es pot... És a dir, ho sabíem arqueològicament, ho sabíem a través de les fonts, però... La genètica que és així. I a més, doncs, hi ha una dada col·lateral interessant i és que, tot i que apareixen aquestes mostres d'origen grec a Empúries, doncs també apareixen moltes mostres d'origen ibèric, moltes més de les que jo almenys m'esperava, I bé, confirmen doncs, bé, el que també diu l'arqueologia, perquè hi ha molta epigrafia ibèrica a Empúries i les mateixes fonts parlen d'aquesta ciutat doble. Doncs bé, sembla que genèticament també es confirma, perquè també doncs, hi ha aquests dos orígens, hi ha gent de Gres, hi ha gent de l'Egeu, però també hi ha gent que és compatible amb la mateixa que hi ha a Ullestret. I són necròpolis d'inhumació, crec que les estudis de... Sí, correcte. Empúries. Sí, sí. Aquí tenim més que una... Bé, sí, és com una pregunta de l'Antoni Jaquemot i uns tir
Ho fa com una interrogació, com a deessa? Jo la veig més com un verb. Penso que en el cas de la fórmula Neitin i Unstir, el que té més probabilitats de ser divinitat és Neitin, que veiem doncs, que podia correspondre a la cita de Macrobi respecte de Neton, i que Unstir probablement sigui el verb, no? que Neitin et beneeixi o que Neitin, algun tipus de fórmula apotropaica doncs, que combini doncs, amb l'ús d'una divinitat. El Déu vos guard, que podríem fer servir nosaltres, doncs l'equivalent al verb que tindria per objecte la divinitat. No? Una qüestió, aquesta sí que és una aportació meva, que ens porta moltes vegades a discussió en relació amb Serín, que és un jaciment, crec que és clau, per entendre aquestes relacions transpirenenques de la cultura ibèrica, sobretot en el sentit de que és un jaciment amb un corpus d'inscripcions enorme, no? Si no vaig errat, és el que ha portat més inscripcions ibèriques. Després ves de Faila, però sí, és el que, un dels que més. Un dels que més ha portat inscripcions ibèriques i es troba en el límit nord del que es considera àrea d'influència ibèrica. Aquí sempre juguem amb un magma, no? de si és àrea ibèrica, àrea d'influència ibèrica. El que és cert és que el nord d'en Serún, a nivell de cultura material ibèrica, decau completament, no? El que seria el riu Erau, el riu Eró. Certament, a partir d'aquí ja, a nivell de cultura material i a nivell d'inscripcions també, trobem una absència, no? Llavors, des del punt de vista de les inscripcions, quina explicació li dones al fet de que hi hagi aquest volum tan important? Bueno, el volum té més explicació segurament amb els mètodes d'excavació, perquè és una excavació antiga, no és que esgotés tot el jaciment, però va excavar una gran part del jaciment i es va excavar tot el que es podia excavar, que és el mateix cas de Zaila, eh? Uh-huh. Per això dic que a vegades que a ull estret, a veure si no... És una qüestió quantitativa, percentual. Correcte, diguem que si a ull estret ho traiéssim tot, segurament igual superaríem aquestes quantitats, perquè ho hauríem excavat tot, hauríem arribat als estrats on estan les inscripcions i tindríem un corpus més gran. En el cas d'en Serún, sí que és cert que apareixen, és on apareixen més antropònims gals, dins de les inscripcions, no només apareixen antropònims ibèrics, però no apareix llengua gala, eh? Vull dir, totes les inscripcions estan en llengua ibèrica, però algunes de les persones que es representen tenen noms antropònims gals. Potser aquí sí que en algun cas l'ibèric, si en algun lloc l'ibèric pogués ser usat com a llengua vehicular, bé, en Serún podria ser un cas, no? Que potser trobaríem gals utilitzant l'ibèric, tot i que es tracta d'inscripcions personals, eh? Vull dir que no deixa de ser una miqueta estrany, però bé, diguem, seria el cas més proper que podríem tenir. Però bàsicament el que hi ha són majoritàriament inscripcions, vaja, tots són inscripcions ibèriques i amb molta antroponímia ibèrica. Tot i així, evidentment, és un lloc de frontera, per tant, és normal que hi haguessin gals, era un lloc de comerç, per tant, segur que hi havia gals també, era una ciutat, diguem, com Empúries, no? Diguem, dedicada, centrada en el comerç, en una zona de frontera. De fet, els francesos sempre parlen de Carrefour, no? Carrefour en el sentit d'aquest lloc de trobada entre diferents cultures, no? I el fet, bueno, hi ha altres qüestions, ara no entrarem, no? En relació a la seva cultura material, en relació també a la seva arquitectura i en altres qüestions també arqueològiques que així ho demostra, no? El que passa és que sí que hi ha hagut diversitat d'opinions al llarg del temps que no han tingut en compte aquesta qüestió que apuntaves tu, no? El fet de que hi ha una distorsió en relació al nombre del corpus, no? d'inscripcions en relació al volum excavat i el que realment s'ha trobat en altres llocs. I després allà tenim la doble, doncs, que també s'ha excavat les necròpolis, que les necròpolis també han proporcionat un gran nombre d'inscripcions, també. Vaja, no desmereix que és un lloc importantíssim, eh? Mm-hmm. Tenim una pregunta del Ferriol Massí. Ens comenta que sembla evident que el parentiu del basc i l'iber, segons el seu punt de vista, fins i tot des del punt de vista fonètic, però que no acaba d'entendre els arguments per refutar aquest basco-iberisme, no? Què és el que s'argumenta? Quin és el pes
per refutar aquest bascoiberisme? Doncs... Els arguments principals, diguéssim. Doncs, bàsicament, que... Bé, per una part, doncs, donen més importància a la reconstrucció interna que han fet del protobasc. D'alguna forma diuen, nosaltres hem reconstruït el protobasc, el que vosaltres proposeu no coincideix amb el que hem reconstruït, per tant, vosaltres esteu equivocats. Bé, nosaltres ho plantegem al revés. Pensem que la proposta nostra és correcta i que, per tant, el que cal és refer la reconstrucció, perquè tota reconstrucció és perfectible. Si les dades, si realment, tal com sembla, basc i ibèric estan relacionats, doncs algú ja hauria d'estar treballant en veure com impacta doncs, aquestes noves dades en la reconstrucció actual. No cal refer-ho tot, simplement incorporar les dades noves que han aparegut des del punt de vista ibèric. També els arguments que es diuen és, bé, no es tracta de numerals, es tracta d'antropònims, poden ser altres coses. Però, clar, quan els veus que és un conjunt tancat, que no combinen de qualsevol manera, sinó que combinen tots al voltant de les bases, i que, a més, si fossin antropònims, seria estrany que no apareguessin ni cap dels 30 o 40 formants antroponímics més freqüents. Vull dir, jo crec que els arguments que s'esgrimeixen per refutar aquesta hipòtesi doncs no són... La dels numerals, eh? No crec que... No són ben fonamentades. També se'ns diu, doncs, això, que s'assemblen massa, no? Bueno, doncs s'assemblen, no hi podem fer res, no? Per aquí també comenten, no?, que... I és una qüestió que jo abans tenia en cartera de comentar, però que m'he deixat, no?, que jugant amb la professió del conferenciant, l'anàlisi informàtica pot ajudar a l'avançament del desxiframent de la llengua. De fet, recordo perfectament el dia de la lectura de la seva tesi, el Javier Velaza va posar de manifest, no?, que la capacitat analítica d'un enginyer informàtic ha estat clau o ha estat un avantatge per analitzar o en la seva feina o en la seva tasca de recerca en l'escriptura ibèrica, no? No sé, és una de les qüestions que planteja el Martí, no? En què pot ajudar la informàtica per desxifrar la llengua, no? Per conèixer millor la llengua i l'escriptura ibèrica. En el meu cas, a vegades el que passa és que persones diferents amb trajectòries diferents doncs poden... És una altra perspectiva, no? Idees noves o idees diferents. Potser en aquest cas sí que tinc... Bé, diguem que el que pugui venir de la part informàtica és aquesta capacitat analítica doncs, de buscar doncs, patrons i buscar doncs, veure com les coses metodològicament poden encaixar. De com aplicar la informàtica, el típic, no? Aplicar el machine learning a que ens desxifri l'ibèric ja s'ha intentat o ja crec que ara fa un any o poc més d'un any doncs, hi ha hagut un article doncs, comparant diferents llengües. Vull dir que ja envien vies. Potser sí, no m'agradaria descartar-ho. Tot el que pugui venir des de qualsevol àmbit doncs, serà benvingut. En aquests moments, tampoc és que el nombre de dades sigui tan brutal. Vull dir que no dic que ens coneguem les inscripcions de memòria, però quasi, Vull dir que no ens fa falta l'ordinador a vegades per trobar les combinacions. Però mai se sap, jo aquí completament obert i em faria més feliç que combinar les dues especialitats per aplicar-les. En aquest sentit, potser la intel·ligència artificial creus que pot ser una via en el futur? Sí, per què no? El mateix cas del machine learning, no? Vull dir, afortunadament, la potència dels ordenadors creix contínuament, les eines creixen, tenim noves eines, noves metodologies, per tant, doncs, bé, potser coses que ara ens sembla que no poden ser, d'aquí 5 o 10 anys sí que ho seran. El mateix que ha passat amb la genètica, aquí ha sigut una revolució que fa 10 anys segurament ningú pensava que estaríem en el punt que s'està ara, no? Per tant, doncs, bé, potser amb la informàtica tindrem alguna sorpresa similar. Tenim moltíssimes preguntes. La veritat és que és difícil arribar a totes. Aquí tenim, per exemple, el Joaquim Güell ens comenta si entre l'escriptura nord-oriental i la sud-oriental estem parlant d'una mateixa llengua, escriptura amb variants, si és ben bé així.
que és l'escriptura ibèrica, sud-oriental, sí, és ibèrica, és tan ibèrica com la del nord. Probablement és un dels millors candidats a presentar diferències dialectals, perquè si ja tenen una escriptura diferent, vol dir que alguns inputs, si està vivint més en el món del sud, influenciat pel món turdetà durant segles, probablement. Per tant, doncs, segurament això també haurà impactat sobre la llengua. De fet, algunes diferències que trobem a l'escriptura probablement ja vinguin determinades per aquestes diferències. I quan trobem que diem, oh, potser sembla que vulguin representar una sisena vocal, bé, potser és perquè això ja seria un tret dialectal, per exemple, no? O el fet de que tant l'escriptura de Llíria com l'escriptura del sud doncs, vulguin diferenciar les dues vibrants, però en canvi diferenciïn les sibilants oposades. Bé, doncs això també són trets fonètics dialectals que estan condicionant a les escriptures. Respecte a la relació amb les escriptures, el que dèiem, en el fons totes les paleohispàniques deriven de la mateixa, d'una, i aquesta una de la fenícia. Però a nivell lingüístic, les dues ibèriques doncs, representen llengua ibèrica. I anem amb les dues últimes preguntes. Una darrera pregunta del Roland Mor ens comenta el semisil·labari d'en Serín. Comenta que varia una mica de l'ibèric del nord-est, no sé si és ben bé així, i pregunta on es poden trobar variacions d'aquest alfabet, si és ben bé així. No és així. Al principi, l'abecedari o l'escriptura d'en Serún és la mateixa nord-oriental que s'utilitza a Ullastret. El que passa que, igual que diem que poden haver-hi dialectes a la llengua, en el cas de l'escriptura hi ha diferents escoles epigràfiques. Algunes poden arribar doncs, a desenvolupar variants que podem identificar com a escriptura com a escriptura diferent, com han proposat en el cas de la dual ampliada de Llíria, perquè sembla doncs, que estructuralment es diferencien prou de la dual estàndard. En el cas d'en Serún, no. Sembla que l'escriptura que trobem és bàsicament la mateixa que trobaríem a Empúries, a Ullastret, o Empúries a la mateixa cronologia. I una darrera pregunta molt prosaica i molt directa i que segurament s'han fet totes les persones que s'han connectat, que és si algun dia s'arribarà a desxifrar completament la llengua i l'escriptura ibèrica, que suposo que és la pregunta del milió. Home, si li poses el completament, la resposta ha de ser que no. Però jo espero que puguem avançar a mesura que vagin apareixent noves inscripcions i que ens permetin anar fent petits passos. Clar, un gran pas doncs, probablement seria l'aparició d'algun gran bilingüe. Això segurament seria un pas endavant molt important. També he de dir doncs, que personalment, no és que ho rebutgi, però seria com dir, home, és massa fàcil, un bilingüe és que ens ho posa molt fàcil. Jo prefereixo una inscripció i trobar, rascar, diguem, els possibles avanços. No? Però sí, diguem que l'aparició d'un bilingüe doncs, probablement seria un pas endavant important per desxifrar, però completament, em temo que no. Molt bé, això és ser realista, no? És dir la realitat, no? Molt bé, doncs escolta'm, moltíssimes gràcies a tots els participants que heu seguit aquesta conferència. És la darrera d'aquest cicle en el qual tots els conferenciants que a la vegada han presentat els 6 enigmes presents a l'exposició L'Enigma Iber, Arqueologia d'una civilització, han anat passant al llarg d'aquestes setmanes. Amb aquesta conferència tanquem aquest cicle, però l'àrea d'acció cultural del Museu d'Arqueologia de Catalunya ja està treballant en noves activitats de cares a la tardor, per tant, podeu estar informats a través de la pàgina web i de les xarxes socials de les noves activitats que estem preparant. I res més, agrair la vostra assistència, agrair moltíssim el Joan Ferrer avui la seva conferència i aquells que encara no heu pogut visitar l'exposició, convidar-vos a que visiteu l'exposició que estarà fins al dia 16 de gener del 2022 i res més, simplement això, agrair-vos la vostra assistència i esperar-vos que participeu en alguna de les activitats paral·leles a l'exposició. Moltes gràcies.